La 52a Fira de Mostres es consolida tancant la seva edició amb més de 380 expositors i arriba als 110.000 visitants, superant la xifra d'assistents de l'any anterior. Una edició carregada d'activitats i propostes d'oci i entreteniment pels seus visitants i per les empreses i emprenedors que s'adreçaven a la fira per donar-se a conèixer buscant oportunitats de negoci. Unes oportunitats que molts d'ells van trobar amb el res. Durant aquests dies de fires, nombrosos gironins i gent de la província es van adreçar a l'estand per informar-se sobre el funcionament de l'agrupació i per fer-se la targeta de particular. En total, es van repartir prop de 400 targetes amb 25 res, que suposen la posada en circulació de 10.000 res, i es van tancar 9 contractes d'empresa que ja es sumen a la xarxa. A més, coincidint amb el primer aniversari, el RES posa a disposició de les empreses els ajuts Respir, un producte en forma de crèdit al 0% d'interès que s'ha promocionat a jornades i conferències organitzades a la fira i en una entrevista al plató de Televisió de Girona. Un total de 6 dies de fira multisectorial on les empreses han trobat un espai de difusió pels seus negocis i on, des del res, es va engruixir la seva xarxa i es van repartir més targetes per a consumidors que destinaran els seus diners a promocionar l'economia local de la zona.